molta afició a llegir, la veritat és que sempre m'ha agradat molt llegir. I els llibres de quan era petita ja gairebé els tinc, jo però he anat durant amb nanos perquè no feia res, però tinc tot això d'aquí dins està ple de llibres, tot això també, allà tinc una altra biblioteca i el despatx d'allà tinc un altre, o sigui, de llibres en tinc molts. I esclar, m'agradava llegir, però la meva mare es volia d'això, que si m'agradava llegir, molt bé, però també m'havia d'agradar fer la feina. I m'hi deixava anar. Jo no hi sé, com dius, en aquells moments no donava importància que era una cosa que ara veig que era molt important, perquè no sabia el valor de la lectura. O sigui, va anar força bé, però llavors ja aviat va venir la República. Entre el cosí de casa, que llegia molt, tenia una biblioteca més petita perquè llavors, per les situacions, també els llibres es feien cas, el que sigui. Però aquest sí, aquest ho pots llegir, aquest no, aquest sí, aquest no. Quan ell va ser al front, llavors llegia els que ell m'havia dit que no. I recordo que vaig llegir que hi havia coses que prou feines les entenia, perquè jo tenia 12 o 13 anys. Però sí, vaig agafar molta afició a llegir. Per tant, jo llavors, la meva il·lusió era ser bibliotecària, sense tenir títol de mestre, de bibliotecari. Vaig fer de mestre primer. Però és que a Caixa em feia patir. I no vaig parar fins que vaig aconseguir fer una biblioteca dins de l'escola. La biblioteca ja tinc una foto, estic jo amb un senyor i amb un cartell que diu Biblioteca Maria Vinyeta. És a dir, no vaig ser bibliotecària. Fins llavors no era bibliotecària, quan em van fer la placa per la biblioteca. Biblioteca Maria Vinyeta. Llavors la mare contenta. I així vaig ser bibliotecària. I vaig fer una biblioteca força bé, servei de préstec, quan sortia un llibre que em semblava a mi que era maco, agafava un grup d'una classe i... Va ser que vaig fer de bibliotecària. Dic que no podia ser bibliotecària, però soc mestressa d'una biblioteca. Molt bé. Ara, les biblioteques del passeig de Sant Joan em van anar molt bé, perquè, esclar, funcionaven molt bé. Eren públiques. No, del passeig, només del passeig. Quan t'anaves, tu li havies de tornar aquell llibre. O sigui, només se podia llegir en aquells bancs. En aquells bancs. Ara jo el que sí que feies que aquell llibre que tu li havies demanat te'l posava darrere dels llibres perquè no el demanés ningú més. Tu anaves allà, miraves un llibre que t'agradés, buscaves el senyor, hi havia un senyor que es passejava amunt i avall, que feia de bibliotecari, i deies, vol donar un llibre? Sí, era bastant maca, molt simpàtic, molt criaturer, però jo vaig començar això, que jo era molt jugadeta. Em tractava com una nena que era. Quin vols? Diu, sí, que he vist aquest que tots... Diu, sí, diu, n'hi ha un que t'agradaria, tu ja te'l guardaré, quan hagis llegit aquest te'l deixaré. I dic, no, aquest ja l'he llegit. Havia llegit el Ramon Llull. Però aquest senyor anava un dia a la setmana només? No, cada dia. Ah. No, aquest senyor, jo anava... Si havia fet muntanya, anava cada dia. Els dissabtes no. Dissabte i diumenge no. I així em vaig aficionar molt al llibre. Per primera vegada aquests bancs biblioteca, se'n recorda quants anys tenia? Havia de tenir menys de 13 anys. Menys de 13? Menys de 13 anys, 12. Uns 12. Uns 12 anys. Uns 12, perquè encara no anava a l'institut d'escola. Uns 12, sí, jo penso que penso que vaig compensar els 12. 11 o 12. 11 o 12. I hi havia molts nens? Hi havia gent... Si hi havia molts nens que anaven a llegir llibres? No, nens no n'hi havia gaires. Hi havia persones grans. Persones grans. Sí. Els bancs de les persones grans generalment estaven plens. Els dels nens eren en un sofà així, una mica més potser, al mig un armari amb els llibres. Aquest d'aquí. Aquest sí. No el recordo més, recordo que anaven amb una gorra. I aquests són els bancs? Els bancs, això mateix. Aquests són els bancs dels grans. I aquests són els dos petits.
perquè es van tancar les biblioteques aquelles, van treure tots els llibres, Quan la guerra? Sí, acabada la guerra. Acabada o durant la guerra estava? Durant la guerra estava. Sí. Durant la guerra estava. A vegades no hi havia ningú per donar llibres, anava una mica, anava una mica malament, però encara hi havia els bancs.